Tu hi entra en el negoci del lloguer vacacional a través del portal tuivillas.com. Ofereix apartaments a Palma, alguns fins i tot en edificis plurifamiliars, encara que amb la normativa actual no es poden comercialitzar aquest tipus d'habitatges a través de portals turístics. El lloguer vacacional és un mercat a l'alça que atreu de cada vegada més particulars i empreses. Un exemple, l'agència de viatges online Logitravel ja hi fa feina per poder oferir aquest tipus de producte als seus clients. És un turista integrado en el destino y que bueno, pues va a consumir del comercio local y va a hacer mejorar la economía del destino. També s'hi han sumat gegants del turisme com tu i el tour operador alemany i entrar amb tu i Villas, on oferta fins i tot pisos plurifamiliars al centre de Palma, un tipus d'habitatge que amb la llei actual no pot tenir llicència per dedicar-se al lloguer turístic. Sancionar-los ara per ara, diu el govern, que no és fàcil. Mostrant fotografies, com us podeu imaginar, és molt complicat. No sempre els turistes mos deixen entrar i, per un altre costat, no sempre els trobam i no sempre mos diuen que són turistes. Una realitat que volen revertir amb la nova llei d'arrendament turístic i a la qual s'hi oposa PIMEM, la Federació de la Petita i Mitjana Empresa de Mallorca, apunta que la norma farà desaparèixer la meitat dels habitatges turístics que hi ha ara mateix a les illes. Estamos alrededor de unas 12.000 legalizadas actualmente en turismo. Si el borrador prevé incorporar 11.000 nuevas plazas, si hacemos las sumas, 12 más 11 dan 23, si el mercado actual son 45, significa que la mitad passaran a ser il·legales. Aptur, l'Associació d'Apartaments i Habitatges de Lloguer de Temporada, calcula que la demanda nacional d'aquest tipus d'allotjament creixerà un 40%. Tot i això, els estrangers que opten pel lloguer turístic encara són més que els espanyols. Suposen, de fet, el 80% de la demanda. Turistes, en qualsevol cas, tots ells, que s'espera que quedin a les illes una mitjana de 7,3 dies durant la pròxima temporada.